Si estem treballant bé a Windows o bé a Ubuntu i el que volem és canviar la llengua de la interfície del Writer, tot el que hem de fer és anar a Eines, Opcions, i aquí, al menú de mà esquerra, el que hem de fer és desplegar on posa configuració de la llengua, triar llengües i a la interfície d'usuari triar la llengua que ens convingui. Per exemple, ara anem a posar anglès dels Estats Units, premem d'acord, i ara el que ens demana, per tal que els canvis s'apliquin, és tancar el programa i tornar a iniciar-lo. I ara, com veiem, tots els menús i tot està en anglès. En cas que estiguem fent servir Macintosh, haurem de descarregar una nova versió perquè no podem triar una o altra llengua per la interfície des del mateix programa. El que hem de fer és descarregar la versió que s'interessi en la llengua que vulguem fer servir. Anem a explicar com afegir una miqueta de format al nostre text. Per exemple, tenim aquest document d'ací que és com ens agradaria que quedés el nostre resultat. Així que suposem que tenim tot el text totalment verge i anem a anar treballant i anirem afegint cadascuna de les característiques per finalment obtindre aquest resultat final. Per això el que faré és seleccionar tot el text, copie, vaig a un document nou i enganxe així tot el text. La meva recomanació és que sempre que copiem el text, quan l'enganxem, fem un enganxat especial i l'enganxem sense format. Així s'estalviarem un munt de problemes. Li donem a OK i ja tenim aquí tot el text sencer i a veure si som capaços de deixar-lo finalment amb un aspecte com aquest. El primer que farem serà canviar la lletra. Per això seleccionem tot el text i li posarem, per exemple, la lletra Ubuntu, que és la que teníem a l'altre document, i en principi ja tenim la font. Abans havíem vist que teníem aquesta part d'ací, el títol, el tenim una miqueta més gran, així que farem aquí clic i li augmentarem la mida fins a 16. Li posem en negreta i anirem a Format, Caràcter i aquí, a la segona pestanya on posa Font Effects, als efectes anem a posar-li Small Capitals, que és el que diem habitualment versaletes. Fem clic, li donem a OK i fa aquest efecte de que tenim unes majúscules més grans i unes més petites que corresponen a les minúscules. Le posem centrat i ara el que ens agradaria és eixamplar el text una miqueta. Així que anem a Format, Caràcter i des de Position a l'Spacing anem a expandir-lo. Cliquem aquí, podem fer-lo així, potser ja està prou bé i així queda molt més vistós de cara al títol. Anem ara a donar-li una miqueta de format al sostítol aquest que teníem aquí. Veiem, per exemple, com quedava l'original, d'acord? Tenim aquí al costat dret, amb una sagnia. Així que anem aquí i seleccionem el text, el posem també una miqueta més gran i des de Format, Paràgraf, anem a la sagnia, en anglès indent, i anem a posar-li, per exemple, de valor un 9. Diguem que OK, se'ns situa ja aquí, veiem que aquí comença el text, s'ha fixat la sagnia, el posem en cursiva, que és com estava, i ja queda més o menys semblant al que tenim a l'exemple desitjat. Tot seguit anem a establir les columnes. Aquesta part és força important. Començarem seleccionant exactament el text al que volem aplicar-li les columnes. Exactament el text, ni una miqueta més ni una miqueta menys, perquè si no se'ns encomanarà el format a la resta del document i els resultats poden ser una miqueta desastrosos. Un cop el tenim seleccionat, anem a Format, Columns i triem dues columnes. Anem a seleccionar també quina és la distància que volem des del centre fins al text
podem afegir, per exemple, 20 centímetres, si després volem més podem incrementar-lo, i aquí anem a triar una línia de separació entre les columnes. Podem triar entre diferents estils, com podem veure, i anem a triar una línia contínua, fent clic, veient que està pot ser una miqueta junt, així que anem a ampliar una miqueta més la distància, a veure, bueno, sembla que està una miqueta millor, el deixem així, i ja tenim fetes les columnes. A continuació el que farem serà justificar el text perquè quedi ben enquadrat fins a la dreta. Anem ara a posar la lletra capital, que és aquesta mayúscula en la que comencen moltes vegades els textos, que és una miqueta més gran que la resta, però jo sempre recomano, molt important, que la lletra capital la fem després d'haver afegit les columnes, perquè si no podrem tindre problemes. Com que ja tenim les columnes, ara només ens cal situar el ratolí al paràgraf al que li anem a aplicar la lletra capital, aquí, i ja anem a Format, Paràgraf, Drop Caps, fem clic i diguem quantes línies ens agradaria que ocupés. Podrien ser 4, podrien ser 2, més, menys, anem a deixar-lo en 3. Deixem en 3 i ja el tenim la lletra capital. És veritat que el fons es veu de color gris, però és només per indicar que és una lletra capital. Si veiem la vista preliminar, per la impressió, veiem que el fons gris desapareix, així que no cal que patim per aquest fons gris. Aquí comença el segon paràgraf i ens agradaria que tingués un espai, el que se diu un espai de primera línia, quan comencen alguns paràgrafs, així que posem, igual que hem fet abans, el ratolí el situem al paràgraf al que li volem aplicar i ja anem a Format, Paràgraf, a les línies i l'espai, i a primera línia anem a situar, per exemple, 1 centímetre. Donem OK i ja està fet. Anem ara a modificar el format dels caràcters, d'aquelles paraules que hem vist que estaven destacades, o bé amb negreta, o amb lletra cursiva, o en subratllat, i anem a deixar-lo el més semblant possible. Per exemple, veiem a l'original que té aquesta part d'aquí que està amb un subratllat doble, això està en negreta, i aquí hi ha uns quants noms que estan en cursiva. Molt bé. Doncs anem al nostre document i primer triem aquesta part, anem a posar-li el doble subratllat des de Format, Caràcter, Font Effects i al subratllat seleccionem el doble. Ja el tenim. Ara anem a posar els noms en cursiva, seleccionant-los i aplicant-li el format. I per últim, aquesta part estava en negreta, el podem fer des d'aquí, fent clic, doncs ja el tenim. A banda de tot això, veiem, per exemple, que a metre quadrat aquest 2 hauria de ser un superíndex, no hauria de ser una lletra normal. Per això el seleccionem, anem a Format, Caràcter i des de Position cliquem a Superscript i ja ens queda el quadrat com ens agradaria que quedés. Ja el tenim, anem a veure com ens està quedant. Molt bé. Veig que n'hi ha una miqueta més de distància entre les columnes, així que vaig a modificar-lo una miqueta perquè sigui el més semblant possible. Com havíem fet, seleccionem exactament el text, Format, columnes, anem a posar-li 0,50 i així sembla que ja està molt paregut. Anem a afegir la imatge que tenim allà. Tenim diferents maneres d'afegir la imatge. Una seria arrossegar-la al text directament, però jo recomano fer-lo sempre des d'aquí, des del menú, per evitar-nos alguns problemes de format moltes vegades. Així que anirem a Insert, aniríem a Picture, From File,
si la tenim ja adreçada, jo per exemple tinc la imatge ja adreçada a l'escriptori, posem Run File, vaig a l'escriptori i aquí tinc la imatge i ja la tinc aquí. Per acoplar-la, botó dret, Picture, i Optimal és normalment la millor manera si la volem enquadrar a dins del text. Vaig a donar-li OK, vaig intentar situar-la, moltes vegades cal tindre una miqueta de paciència per acabar de quadrar-la. Moltes vegades, com veiem, balla una miqueta al començament, hem d'anar a poc, intentem quadrar-la, a veure, així, se'ns va, sembla, anem a veure una miqueta més, desfem, per qüestions del format, moltes vegades no s'accepta un costat o un altre, sembla que més o menys ja queda enquadrat, però havíem vist que l'altre tenia una vora, així que anem a aplicar-li-la, botó dret, Picture, als borders, fem clic, ja la tenim, i perquè n'hi hagi una certa distància entre el text i la imatge, anem a posar aquí el wrap, anem a donar-li una miqueta d'espai, a veure què tal, a cadascun dels costats, no queda molt a prop, tenim un cert espai, queda més o menys, molt bé, doncs ja el tenim. Ok, anem a veure com està l'altra. Aquesta és una. Aquesta és l'original. Sembla que està sota aquesta línia. Intentarem moure-la una miqueta. Perdó, anem a aquest, que és el nostre. El movem una miqueta a veure si ens respecta. Sí, molt bé. Doncs més o menys ja el tenim. Ara el que veiem és que tenim aquí aquest text que a l'original està a la dreta. El posem aquí i el posem en cursiva. Però aquí, a l'original, tenim un enllaç que funciona amb el nostre navegador, el nostre explorador. Així que anem a afegir-li'l. Venim aquí, venim al document al que estem treballant, seleccionem i posem Insert Hyperlink. Aquí tenim enllaç a internet, vaig a copiar l'adreça de l'article de Wikipedia d'on està treta la informació, vinc aquí només he d'enganxar-la, ja la tinc, li poso Apply, Close i ja funciona. Per fer-lo funcionar hauríem de prémer el botó Control i després fer clic sobre el text i ens aniria directament. Anem a fer la prova, cliquem, perfecte, funciona. Molt bé. Continuem treballant. El nostre era, si no m'enganya, aquest. Exactament. Al text original hem vist a més que havia una nota al peu de pàgina, una referència. Aquí tenim aquest enllaç a la Viquipèdia i anem a fer una noteta per afegir aquí una miqueta d'informació addicional. Com el fem? Doncs primer situem el ratolí, posem Insert i posem Footnote o EndNote, fem clic i ens dirà: vols que es faci de manera automàtica la numeració o vols afegir un caràcter especial? Si el fem automàtic, anirà afegint número 1, número 2, número 3, en funció de les successives notes que anem posant, i si posem un caràcter, doncs podem posar, per exemple, un asterisc o qualsevol altre signe que preferim. Anem a deixar-lo en automàtic, posem OK, i aquí veiem que a sota del text doncs podem escriure qualsevol cosa, qualsevol aclariment. Per exemple, anem a posar extret de la pàgina de Viquipèdia. Molt bé. Doncs ja el tenim. Ja tenim aquí la referència. Si fem clic aquí, directament es ve a la nota. Podem anar afegint totes les que necessitem. I ja tindríem el nostre document finalitzat, el més semblant possible a l'original. Podem moure-ho una miqueta per acabar d'enllestir i més o menys ja ha quedat bé. Ja el tenim. Anem a veure tot seguit com establir les tabulacions. El primer que jo recomano sempre és tindre primer el text escrit
i després afegir el format. És molt més senzill i s'estalviarà molts problemes. Imaginem, per exemple, que tenim aquest text que ja està aquí escrit. Anem a treballar a la primera de les fileres, la que posa esquerra, centre, dreta, la primera línia, i vaig afegir unes tabulacions, primer seleccionant el text, tot seguit anem a format, anem a paràgraf i triem la pestanya de tabs, que és tabulació, i vaig a crear una tabulació a l'esquerra per la paraula esquerra, una centrada per la paraula centrat i una a la dreta per la paraula dreta. A més de l'orientació, com veiem aquí a l'apartat de sota on posa fil caràcter, el que podem triar és si volem que s'ompli l'espai que es crearà mitjançant la tabulació amb puntets o amb un altre caràcter, un guió baix o qualsevol altra cosa. El que anem a fer en aquest exemple és deixar-lo en blanc. Així començarem creant la primera, que havíem dit que seria a l'esquerra, el farem a 2 centímetres de distància. Posem a l'esquerra, com està per defecte, li premem a New i ja la tenim afegida. La següent la crearem a 8,5 centímetres de distància, havíem dit que és centrada, seguim deixant-lo com està, el tema d'omplir els caràcters, perquè no volem que n'hi hagi res al davant. Li posem New, ja està afegida, i per últim, la darrera la posarem a 15 centímetres, la posarem a la dreta, deixem això com està, posem New i així ja estan totes afegides. Premem OK i ara tot el que hem de fer per veure els resultats és situar-nos al davant de cadascuna de les paraules i premer el botó de tabulació del teclat. Cliquem, cliquem i cliquem i com podem veure, ara queda aquesta primera paraula a 2 centímetres a l'esquerra, la següent centrada a 8,5 i la tercera a 15 i a la dreta. A banda d'aquest menú que hem vist per a configurar les tabulacions, tenim una altra forma també de poder fer-lo i anem a provar-lo amb aquesta segona línia. Per a aquesta segona línia no tenim configurada cap tabulació i les afegirem fent servir aquest botonet d'aquí a mà esquerra superior. El que fem és triar, fent clic, el tipus de tabulació que ens agradaria afegir. Per exemple, veiem que aquesta està a l'esquerra. Si fem clic, es posa a la dreta. Si fem clic una altra volta, se posa decimal, després explicarem el que és, i si fem clic una altra volta, es posa centrada. Anem a començar en la primera, que era a l'esquerra, i havíem dit que seria a 2 centímetres. El problema que té aquesta eina és que no es pot ser tan precisa com havíem vist amb l'anterior, la de format paràgraf, però també pot ser molt ràpida i molt eficaç. La següent havíem dit que la volíem centrada i la posàvem a 8,5, més o menys, i la darrera la volíem a la dreta i a 15 centímetres de distància, més o menys. Ara funciona exactament igual que abans, ens situem davant de cada paraula, premem el botó de tabulació del teclat, una altra, i veiem que està en línia amb les que hem fet abans mitjançant l'altra eina i el resultat és paregut. És molt més ràpid, però com deia, no es pot ser tan precís com l'altra manera i a més no es permet afegir caràcters al davant, per exemple puntets o algunes altres coses com veurem al següent exemple. Anem a veure un exemple amb numerets perquè vegeu com funciona la tabulació decimal. Tenim aquí dues fileres de números i el que fem, com sempre, és començar seleccionant-lo. Seleccionem el text, ja el tenim, i, com fèiem abans, anem a format, paràgraf, i des de la pestanya de tabulacions anem a afegir les noves tabulacions. La primera, com fèiem abans, la situem a 2 centímetres, però aquest cop la farem decimal. Posem decimal i posem New. La següent, com fèiem abans també, la posem a 8 centímetres i mig, també la posem decimals, però el que anem a fer és omplir l'espai que queda al davant. Podem triar diferents caràcters, per exemple, podem triar puntets suspensius o guions o qualsevol altra tecla, qualsevol altre signe que nosaltres escollim. La primera, la de la segon espai, la que quedarà al mig, la posarem amb uns punts al davant, posem New i ja queda fixada. I la darrera la posarem a 15 centímetres, també la posem decimal, i el que anem a fer
doncs per provar, posar un caràcter i posarem, per exemple, un asterisc, li premem a New i ja queda fixada. Li donem OK i, com sempre, ara només ens cal situar-nos al davant i premer el botó de tabulació del nostre teclat. Una vegada, una altra vegada i una altra vegada. Veiem que es creen aquí els puntets o els asteriscos, segons havíem triat, i el fem també a la filera de baix, premem una altra volta i una altra volta. Quina és la gràcia de la tabulació decimal? Doncs que, com podem veure, els números, les diferents fileres de números, queden alineades segons les posicions decimals. Els números sencers a un costat i els decimals als altres. Per exemple, veiem en aquesta darrera columna que tenim el número sencer és un 1 i aquí, en canvi, tenim un 2321 amb 0,6 i veiem que l'alineació coincideix exactament amb la coma que marca els decimals. Anem a ordenar ara diferents elements mitjançant numeració i vinyetes. El meu suggeriment és que sempre tingueu copiades primer les dades i després afegiu el format. Tenim aquí el nostre exemple amb els diferents elements ja copiats i, com sempre, començarem seleccionant el text. Tot seguit anirem a Format, Bullets and Numbering, que és numeració i vinyetes, i tenim diversos dissenys, depenent de si volen vinyetes o si volen numeració, ja fets, però jo recomano sempre que anem a Opcions i definim el nostre. Com veiem aquí, a mà esquerra el que tenim són els diferents nivells, nivell 1, 2, 3, 4... En principi anem a fer un exemple al que fem servir 3 diferents nivells. Començarem definint el primer. El que volem és números, fer servir números. Aquí podem triar si volem lletres o qualsevol altra història. Triarem números i abans del número no volem res, però si volguéssim qualsevol cosa podríem triar, per exemple, un punt. Veiem aquí a mà dreta com quedaria, però el volem en blanc i, en canvi, per finalitzar, al costat dret, per defecte aquí ens està donant un parèntesi i el que volem és un punt. Anem a afegir el punt. Comença amb el número 1, per nosaltres perfecte. Anem a definir ara el segon nivell. Anem al segon, deixem-lo en numerets, és com ens agradaria, no volem res al davant. Sí que voldríem al darrere un puntet també. I ara ve una part important, i és mostrar els subnivells. Aquí, com veiem, al segon nivell apareix només un número, però ens agradaria que sortís també que és depenent del nivell anterior. I comencem també el primer. Ja havíem dit que definiríem 3, doncs anem al tercer, i també volem numerets, no volem res al davant, al darrere volem puntets per mantindre un format homogeni i als subnivells ens agradaria que fossin 3. Comencem al número 1 i ja el tenim. Posem OK, com veiem ja se situen els numerets i ara anem a establir, per exemple, diferents nivells. Anem a dir, per exemple, que aquest és el 1 i aquest és el 1. Per a moure'l, el que fem és situar el cursor al davant del text i prémer el botó de tabulació del teclat. Posar 1, posem que aquest és el 2. Anem ara a afegir un tercer subnivell que havíem definit abans i direm, per exemple, premen 2 vegades el botó de tabulació, que aquest és el 121 i aquest és el 122. Aquest podria ser el 1-3 i si, per exemple, ens equivoquem, el que podem fer per tornar enrere, a banda de la tecla de retrocés, el que podem fer és tindre pulsat el botó de majúscules i el botó de tabulació i tornar enrere. Premem, per exemple, el botó de tabulació, com havia dit, i aquí fem una altra numeració, 1-4, i aquí podem deixar aquesta com a 2 i aquesta com a 2-1. Moltes vegades pot succeir que quedi un espai massa gran en algun dels subnivells entre la numeració i el text. Per solucionar-lo, el que podem fer és seleccionar el text, anem a Format, Bullets and Numbering, i a Position, per exemple, aquest és el tercer nivell on tenim el problema, aquí, el que podem triar és que després del numeret vingui només un espai normal, premem OK i queda molt millor. Això pel que fa a la numeració. I què passa amb les vinyetes? Doncs es fa d'una manera molt semblant. Anem a posar, per exemple, aquest altre text, al que encara no m'ha afegit res, i el primer de tot començaríem seleccionant-lo,
Anirem a Format, Values and Numbering, i a Options, com hem fet abans, hauríem de definir els diferents subnivells. Per exemple, el primer, abans havíem triat numerets, però el que podem fer ara és triar els bullets, les vinyetes. Des d'aquí, des de caràcter, podríem definir quin símbol ens agradaria que tingués. Doncs podríem fer, per exemple, podríem triar, en comptes d'una font normal, com Ubuntu, una font de lletra, podríem anar a símbol, aquí trobarem molts més signes que podrien ser interessants per les vinyetes. Podríem triar una fletxa, li donem a OK, ja tenim la fletxa, que seria el primer nivell, i anem a establir, per exemple, un altre subnivell. Faríem el mateix, diríem que volem, en comptes d'un numeret, una vinyeta, caràcter, per canviar, per exemple, en comptes d'anar a símbol, podem anar a Webdings, on trobem també diferents símbols. Podríem agarrar aquest, el triem i diríem, per exemple, anem a definir només un parell, podríem definir tants com necessitem, que el primer és una fletxa i el segon és un triangle com aquest. Premem a OK, ja el tenim, i primer nivell, fletxa, pel segon nivell, botó de tabulació del teclat, el mateix, tantes vegades com necessitem, i veiem que el funcionament és molt semblant. Si quedessin espais molt grans entre la vinyeta i el text, podríem fer-lo igual que abans, seleccionant i després anant a Format, Values and Numbering i a Position, alterant, si volem, un espai només entre el símbol i el text. I això és tot. Com podem crear una taula i com podem donar-li format. Bé, el primer de tot, hauríem de vindre aquí al menú de les taules i anem a crear una. Com veiem, ens apareix aquí un menú al que ens deixa triar el número de columnes i el número de fileres que tindrà. Anem a inventar-nos una que tingui, per exemple, 4 columnes i que tingui 6 fileres. Li donem a insertar i en principi ja tindríem el que és la base. El que farem ara és donar-li una miqueta de format. Per exemple, ens agradaria, suprimir aquestes 4 cel·les per fer una capçalera i deixar-lo com una única filera. Aleshores el que faríem és seleccionar i bé des del menú de taules o bé des d'aquí dalt, al que també podem accedir, podem clicar sobre Merge i aleshores fondria totes les cel·les en una única cel·la. Sapiguem que el podem desfer o podem fer el procés contrari també des d'aquí, on diu Split Cells, podem dividir-les, per exemple, de manera horitzontal i crear una nova filera, o podríem també dividir-la de manera vertical i tornar a les cel·les que teníem o a un número diferent. Vaig a desfer i sapiguem que igualment, si volem afegir noves columnes o noves fileres a posteriori, el podríem fer. Seria anant aquí al menú de taules i inseriríem noves, per exemple, noves fileres. Ens preguntaria si les volem a dalt o a baix. Podem triar el número, anem a passar, per exemple, dues per veure com funciona. Cliquem OK i veiem que s'han creat dues i seria exactament el mateix amb el número de columnes. Vaig a desfer i primer vaig a redimensionar una miqueta l'amplada de les columnes perquè tot seguit el que vaig a fer serà omplir-les amb text. Vaig ara mateix a començar a emplenar-les. Anem a fer una taula d'articles, per exemple. Bé, ja les tenim i ara el que anem a fer és donar-li una miqueta de format. Bé, el primer vaig a fer aquesta mida una miqueta més petita i vaig a situar al centre
aquest text. Ara el que faré serà donar-li una miqueta d'amplada a aquesta filera i si el que vull és, com veiem, el que és l'alçada de la taula, veig que el text me queda a la part de dalt. Si, igual que acabem de canviar l'orientació horitzontal del text, volem canviar l'orientació vertical, farem un clic dret amb el ratolí i aquí a taula, a la pestanya de Text Flow, a l'alineació vertical, la tenim ara a dalt, veiem, i podem canviar-la a centrada, si volem, per exemple. Veiem com canvia? Bé, vaig a posar tot això centrat de manera horitzontal, ja el tinc, i ara començarem a donar-li una mica de format a l'assumpte del fons i les vores. Per exemple, si jo vull canviar el fons d'aquesta cel·la d'aquí, pues, compte perquè si jo selecciono aquí, és a dir, només el text, perquè de vegades és una miqueta complicat de seleccionar, i vinc aquí i poso, per exemple, doncs, aquest color, doncs veiem que se posa el fons, diguem-ne, del paràgraf, del text de color gris, però no tota la cel·la. Anem a fer-lo, per exemple, aquí de l'altra manera. Si volem seleccionar, de vegades, com deia, és una miqueta complicat de seleccionar, el que és recomanable és vindre aquí al menú i des de taules clicar en seleccionar i podem seleccionar o la taula sencera, o la filera, o les columnes, o la cel·la en concret. Anem, per exemple, a seleccionar tota la filera i anem a posar-li un color. Botó dret i des d'aquí doncs anem a dir, per exemple, que sigui un color així ben fosc. Perquè es vegi el text vaig a posar-li un color blanc i veiem que es veu força bé. Vale? Bé, doncs una miqueta tenim diferents fons. El que ens agradaria, per exemple, és canviar el tema de les vores. Ens agradaria suprimir algunes i ens agradaria canviar l'amplada d'altres per fer-les més grosses i més visibles. Bé, doncs, per exemple, per canviar-les de tota la taula, vale? Doncs clicaríem a qualsevol lloc de la taula i amb el botó dret del ratolí, aquí, des de taula, a Borders, si el que volem és canviar les vores només exteriors, bé, podríem clicar des d'aquí i triar només les de fora o des d'aquí, per exemple, seria per canviar només les de fora sense afectar a les ratlles interiors. Cliquem aquí i anem a fer-la ben gruixuda perquè es vegi bé, per exemple al 2, cliquem a OK i veiem que tota apareix ara ben ressaltada i ben visible. Compte amb el tema de seleccionar la ratlla exactament, la vora que volem canviar perquè és de vegades el més complicat. Ara, per exemple, si de cas en aquesta filera se veu de manera molt fineta aquí la vora i m'agradaria suprimir-la perquè no es vegi en absolut. Vale? Aquí a la capçalera de referència, descripció i preu, doncs puc seleccionar, per exemple, vaig aquí i compte perquè si només vull que afecti aquí a aquesta filera l'he de seleccionar prèviament, no com abans quan es referia a tota la taula. I aquí, per exemple, vaig a dir que vull que aquesta interior desaparegui, faig clic repetides vegades fins que ja no la tenim i, per exemple, vaig a suprimir també la inferior, faig el mateix. Si volgués suprimir la superior, veiem que, encara que sí que existeix, aquí no apareix. El que hauríem de fer per suprimir-la seria seleccionar aquesta filera i suprimir la vora inferior. Això passa de vegades amb el tema de les vores i les taules a Writer, així que aneu amb compte, no vos desespereu ni us espanteu perquè veieu que no apareix la vora, perquè hauria d'aparèixer, probablement és una errada del programa. El que heu de fer és senzillament seleccionar la filera de dalt i suprimir la vora inferior. Però ara ens centrarem només en suprimir aquesta de sota i les intermitges, aquestes d'aquí, cliquem a OK i veiem que es veu aquí claret. En realitat, si féssim una vista preliminar, veuríem que no apareix res, però apareix com aquí en claret per indicar-nos que aquí podria haver-hi una vora, però nosaltres l'hem treta. Vale? El que farem ara, per exemple, és suprimir també aquestes vores en l'interlineat, diguem-ne. Aleshores, el que faré és seleccionar
aquesta part d'aquí, botó dret, taula i anem a fer clic aquí i vaig a dir, per exemple, faig clic repetides vegades fins que desapareix totalment i vaig a dir que aquestes no les vull. I, per exemple, vaig a engreixar una miqueta les interiors, així que vaig a seleccionar aquesta i vaig a fer-la una miqueta més gruixuda, posem-li un i50 perquè es vegi, li clic aquí a acceptar i ja veiem que ha quedat això més gruixut i aquestes, encara que veiem que ens marca en un color gris molt claret l'existència de la vora horitzontal, és només per indicar que està ahí, però un cop més, si féssim una vista preliminar, veuríem que a la versió final, a la que obtindríem si imprimírem, no apareixeria. Tanquem i ja el tenim. Suposem que volem crear un document amb diferents estils de pàgina. Anem a veure un supòsit en el qual ens agradaria que tingués fins a 4 estils diferents. El primer de tot seria una portada, que no portaria encapçalat ni número de pàgina. El següent estil seria un índex, que ens agradaria en aquest cas que fos una pàgina horitzontal, que no portaria tampoc encapçalat ni tampoc portaria número de pàgina. Després vindria la pàgina imparell, que sí que portaria encapçalat i portaria un número de pàgina, en aquest cas a la dreta. I tot seguit tindríem una pàgina parell que no portaria encapçalat, però sí portaria número de pàgina, el que passa és que en aquest cas a l'esquerra. A partir d'aquí ens agradaria que se succeïren la pàgina imparell i l'aparell fins al final del document. Bé, doncs el que hem de fer és, primer de tot, anar a Format, Styles and Formatting i aquí, una vegada sobre el menú, anar fins al quart apartat, que és Page Styles, estils de pàgina, per crear els nostres. Començarem creant el primer de tots, fent clic amb el botó dret del ratolí, prement New i creant el que correspondrà a la portada, que com hem dit serà una pàgina vertical que no porta encapçalat i no porta peu de pàgina. Premem OK i ja la tenim. A continuació crearem l'estil corresponent a l'índex, prement una altra vegada el botó dret del ratolí, New, li donem el nom, Índex, i hem dit que ens agradaria que fos una pàgina horitzontal. No porta encapçalat i tampoc no porta peu de pàgina. Li donem OK i ja la tenim. A continuació crearem la pàgina imparell, que si bé és una pàgina horitzontal, ens agradaria que portés un encapçalat i ens agradaria que portés un peu de pàgina per després inserir el número de pàgina que volíem. Cliquem OK i ja per últim creem la pàgina aparell, que és vertical però no porta encapçalat i sí un peu de pàgina per número de pàgina. Cliquem OK. Ara anem a establir l'ordre de les pàgines. Primer començarem amb la portada, amb el botó dret del ratolí seleccionant-lo, premem Modify, modificar-lo, i anem a Organizer i diguem que el següent estil a la portada havíem dit que seria l'índex. Cliquem aquí, busquem l'índex que nosaltres hem creat, n'hi havia un ja configurat, però no és el que ens interessa, nosaltres hem creat el nostre, cliquem aquí, li donem a OK, fem el mateix amb l'índex que nosaltres hem creat i després de l'índex a nosaltres ens agradaria que vingués la pàgina imparell, li donem a OK i per últim, després de la pàgina imparell, botó dret, Modify, ens agradaria que vingués la pàgina parell. Diguem que OK. A partir d'aquí hem dit que ens agradaria que vingués, que se succeïren la pàgina imparell, la pàgina parell i així de manera successiva fins al final. Així doncs el que hem de fer és entrar una altra vegada amb el botó del ratolí a la pàgina parell, clicar en Modify i dir que després de la pàgina parell va la imparell. Perdó. La imparell. Ja està triada. Li donem a OK. Com que després de l'imparell va l'aparell
i després de l'aparell va l'imparell, es crea aquest cicle fins al final. Ara el que fem és que ens situem a la primera pàgina de totes i el que farem és doble clic a portada, de manera que aquesta ja queda configurada com la portada, se li aplica directament l'estil de pàgina portada i si ara, per exemple, insereix un salt de pàgina amb Insert Manual Break, la següent hauria de ser l'índex i hauria de ser horitzontal, com hem triat. Li donem a OK i podem veure que la següent efectivament ja és l'índex i que és horitzontal. Fem el mateix i veurem que inserim un nou salt de pàgina i la següent serà la imparell, com havíem dit, que portarà encapçalat i un peu de pàgina. Cliquem OK i efectivament ja la tenim i aquí tenim l'encapçalat. Anem a posar encapçalat per fer la prova, per veure que després a l'aparell no es repeteix. I peu de pàgina també volíem que tingués, també ve ja afegit. Afegim el peu de pàgina amb Insert Fields Page Number. El volíem a la dreta, el posem a la dreta i ja el tenim. Tot seguit el que farem és inserir un nou salt de pàgina perquè es creï la pàgina aparell, que no té encapçalat com havíem triat, però sí que té peu de pàgina. I afegirem el número de pàgina a l'esquerra perquè es quedi. Ja, si volem a partir d'aquí veure com es respecta el cicle que havíem triat, és a dir, imparell, parell, imparell, parell, fins al final, podem inserir un nou salt de pàgina. Veiem com la número 5 porta encapçalat i el peu de pàgina a la dreta. Si ho fem una altra volta, inserim un altre salt. Veiem que es crea la pàgina 6a que porta el número de pàgina a mà esquerra i no porta encapçalat. I així ja tenim l'estructura dels estils de pàgina creada al nostre document. Anem a veure com es fa la combinació de correspondència. El primer que hem de fer és tindre el document amb el que volem treballar, el que volem combinar, completament finalitzat, en tot el format que ens agradaria que tinguessin les còpies. En aquest cas ja el tenim, amb el seu encapçalat, tot com ens agradaria que quedés, el seu peu de pàgina, etc. Aleshores, el que hem de fer és anar a Tools, Mail Merge Wizard, que és l'assistent per a combinar correspondència, fem clic aquí i primer ens demana si volem fer servir el document que tenim obert o crear un altre de nou, etc. En aquest cas farem servir el que ja tenim obert. Cliquem següent. Ens demana si va ser una carta o si serà un correu electrònic. És indiferent, però deixarem en carta. Cliquem següent. I a aquesta pantalla ens pregunta per la llista d'adreces. Premem el botó i tenim dues opcions. Per una banda, podem afegir una que ja tenim creada, per exemple, podria ser un full de càlcul, com aquest, per exemple, una taula qualsevol, en format ODS la podríem fer servir perfectament com a base de dades per a importar-la. Però anem a fer l'altre procés, el que seria més llarg, que seria crear una de nou. Per això clicarem on posa Create i aquí entrarem els registres un per un. Per exemple, on posa Title vaig a introduir el nom d'un client i després introduiré el d'un segon només perquè es vegi com funciona a modus d'exemple. Vaig a copiar les dades. Poso el nom de l'empresa, la direcció, la ciutat, el codi postal i, per últim, el país. Vaig a introduir ara el nom d'un segon client.
les dades igual que abans. La ciutat, codi postal i el país. Ja el tenim introduït. En un parell ja tindríem bastant. Premem OK i ara passem a deixar el nom de la nova base de dades que acabem de crear. Per exemple, podem dir-li clients. I anem a guardar i ja la tenim. Haurem de deseleccionar aquesta part perquè no ens interessa. Fem clic en següent. També podem llevar aquesta part. Fem clic en següent. I aquesta part d'aquí és molt important, aquest pas. On posa edit document, anem a editar-lo per afegir els diferents camps dels contactes que hem anat introduint abans. El que hem de fer és anar a on posa Insert Fields Other. I aquí anirem a la pestanya que diu Database. Anirem al tercer element que diu Mail Merge Fields i des d'aquí podem desplegar i veure on estan tots els camps que hem anat introduint abans. Ens situem aquí, al nostre document, i anem afegint cadascun dels camps segons ens interessi. Per exemple, en Dear, primer posarem el title, el nom i el cognom. I després el que farem és afegir els camps de l'adreça perquè quedi una cosa semblant que tenim a l'encapçalat. Per exemple, posarem el nom de la companyia, a continuació posarem l'adreça i aquí posarem el codi postal, la ciutat i per finalitzar el país. Ja el tenim. Li donem a tancar, seleccionem i anem a donar-li el format que ens agradaria que tinguessin totes les còpies. Aquesta part és molt important perquè després, si volem modificar el format, haurem d'anar una per una i serà molt farragós, sobretot si són moltes còpies. Però si ara el deixem com ens agradaria que quedés, ja el tenim del tot ingestit. Per exemple, això anem a posar-lo en negreta i en cursiva. I ara ja, doncs, més o menys, això ho posem en cursiva també, i ja el tindríem. Mirem que tot queda en una pàgina, com ens agradaria que quedés, i ja tornem a l'assistent. Li donem a següent, se generen les còpies, cliquem a següent, i ara ens agradaria desar el document que s'ha creat. Tenim dues possibilitats i una és crear-la com a diferents còpies i per exemple en aquest cas hem creat dos documents diferents perquè hem introduït les dades de dos clients només. Podríem crear dos documents separats o podríem crear un sol document amb diferents pàgines, cadascuna corresponent a cadascun dels clients. Anem a desar-lo com un sol document, li donem a guardar i aquí li donem un nom qualsevol i li donem a finalitzar. Per acabar, podem veure com ha quedat i veurem que aquí ha quedat les dades del primer client i aquí les dades de la segona client. I, per suposat, podrem afegir tants registres i treure tantes còpies com ens convingui per a la nostra feina. Una vegada tenim un document, podem generar un índex de manera automàtica. Com el podem fer? Doncs anem a posar un supòsit al que tenim un capítol 1, capítol 2 i un capítol 3 i suposem que, per exemple, a dins del capítol 2 tenim una secció 2.1 i una subsecció 2.1.1. Què farem, doncs? Doncs suposem, per exemple, que aquesta primera pàgina serà la que queda reservada per l'índex. Aleshores posem Insert, salt de pàgina, un salt manual, fem clic, això seria per l'índex, primera pàgina, segona pàgina seria per capítol 1, anem a posar que el capítol 2 aniria a la següent,
que aquí una miqueta més a sota, per exemple, vinguéssim la secció 2.1 i la subsecció 2.1 i posem que a la pàgina següent començaria el tercer capítol. D'acord? Doncs venim aquí, on se suposa que vindria l'índex i anem a Insert, Indexes and Tables, Indexes and Tables, i això serà el Table of Contents, l'índex. Premem OK, ara mateix l'índex està buit. Ara bé, com s'ha de reconèixer el nostre índex? Quines són les parts que ha d'indexar? És a dir, com distingeix del que és el text normal, del que són els encapçalats de cada títol o de cada capítol? Bé, per això el que hem de fer és definir un estil. Vindrem, per exemple, a on posa capítol 1 i anirem a Format, Styles and Formatting, i aquí, al primer element, on estan els estils de paràgraf, veiem que n'hi ha diferents encapçalats. Anem a seleccionar el text i anem a aplicar-li l'estil d'encapçalat 1. Podem modificar-lo, aquest és el que ve per defecte, però podem vindre aquí i amb el botó dret del ratolí posar Modify i, per exemple, fer-lo una miqueta més gran o fins i tot donar-li negreta i cursiva. Podríem donar-li a OK i ja el tindríem. Aquest seria l'estil per l'encapçalat 1. Venim al capítol 2 i directament, després de seleccionar-lo, fem doble clic en encapçalat 1 i té el mateix estil. Venim al capítol 3, seleccionem, fem doble clic i també se li aplica. A més, una vegada està definit l'estil, podem modificar-lo de manera homogènia per tots els textos que han estat definits com encapçalat 1. Per exemple, si premem botó dret, modificar i a Font Effects li donem un color, posem un color blau, premem OK, veiem que tots els capítols han modificat el seu format. Ara podem vindre a la secció 2.1 i dir que serà l'encapçalat 2. Podem fer el mateix que abans, podem premer el botó dret, premer Modify i des d'aquí, per exemple, doncs podríem dir que no sigui cursiva, sinó només negreta i la podríem posar a 15 punts, li donem OK i per últim, a la subsecció, podríem dir-li que fos l'encapçalat número 3, premem botó dret, Modify, anem a canviar-lo una miqueta, el fem una miqueta més xicotet i podem triar, per exemple, doncs que volem un subratllat. Premem OK i ja el tenim. Molt bé, doncs ara anem a l'índex i veiem que de moment està buit, però per omplir-lo, per actualitzar-lo, el que faríem seria situar-nos aquí, premer el botó dret i premer on posa actualitzar l'índex table. Premem i ja veiem que ens situa el capítol 1 a la pàgina 2, capítol 2 a la pàgina 3, les subseccions a les pàgines corresponents o el capítol 3 a la pàgina 4. Podem també fer canvis i després que es vagin actualitzant. Per exemple, anem a posar que la subsecció 2.1 comencés a la pàgina següent. Posaríem un salt de pàgina, ha passat aquí i el capítol 3 també ha avançat una pàgina. Cada vegada que vulguem actualitzar el nostre índex, senzillament tornem a la primera pàgina, botó dret, actualitzar i veiem que automàticament es repagina.